L'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer del Baix Llobregat, l'AFA, ha organitzat una xerrada al cèntric sota el lema Conviure amb l'Alzheimer. En ella s'han explicat les etapes de la malaltia i els dos grans blocs de problemes que pateix el pacient. Un és com es va perdent la capacitat cognitiva, com es perd la memòria, com es perd el llenguatge, com es perd eh, la capacitat de reconèixer, com es perd el càlcul, etc. Això és la capacitat cognitiva. I l'altre problema són els trastorns del, psicològics i del comportament, és a dir, ansietat, depressió, deliris, agressivitat, deambular constantment, totes aquestes coses són els dos grans problemes pràctics reals per viure el dia a dia. L'Alzheimer és una malaltia gradual i per això l'atenció que rep el pacient ha d'estar lligada a l'etapa en la que es troba. Si una persona no es vesteix bé perquè no sap escollir la roba, li donaràs la roba i no el vestiràs però si una persona ja comença a tenir dificultats amb el vestir-se, li diràs, no, no, la dreta, simplement una ordre verbal, però no el vestiràs, però si a continuació doncs té una dificultat total, realment llavors el vestiràs de dalt a baix. Això és l'assistència graduada. La malaltia de l'Alzheimer és molt dura pels que la pateixen i també pels familiars que se'n fan càrrec. Per això cal cuidar el cuidador. Precisament, donar suport psicològic als familiars és una de les tasques que du a terme a la FA del Baix Llobregat, unes activitats que es veuen amenaçades per les retallades. Des de l'entitat estan recollint signatures per denunciar la seva situació. Encara estem recollint-ne en diversos llocs, però bé, sembla ser doncs com que ho hem fet a nivell del Baix Llobregat, doncs que anirà bastant bé. El dia 25 tenim hora amb el, amb el senyor Claries, i mirarem de fer-li entrega doncs, de les màximes que puguem. Doncs fer una mica també de pressió sobre les retallades de, dels cuidadors i bueno, tot plegat, no? de que a veure si, si hi ha les millors condicions, inclús de la nostra associació. Aquesta xerrada s'emmarca dins del cicle organitzat en motiu del Dia Internacional contra l'Alzheimer que es commemora el 21 de setembre, un cicle en el qual el Departament de Salut Pública de l'Ajuntament col·labora estretament amb l'entitat. Sempre estem en col·laboració amb l'entitat i l'entitat la amb l'Ajuntament. És important coordinar-los i sobretot donar a conèixer als ciutadans que tinguin la major informació possible de lo que la malaltia i els avances que hi ha aunque sean poquitos, pero también hay que transmitirlo en positivo. Dins d'aquest cicle d'activitats també s'ha organitzat la projecció de la pel·lícula d'animació Arrugues i una exposició al vestíbul de la Biblioteca Antonio Martín amb reflexions de familiars de malalts a partir de les vinyetes del còmic que dona nom a la pel·lícula.